Hola, Mercè. Ja hem arribat, eh? Que estàs filmant. Sí. Hola. Mira, aquest carrer com es diu? Ai, no ho sé. Sí, home, sí. Portal de l'Àngel. Ah! De Copenhague. Sí, no sé si sortirem. Hola. Hola. Sí, m'ha sortit. Bueno, què tal? Anem a començar? No comencem a la d'allà, eh? No, és super d'hora, no? Sí. Bueno, t'estrenem amb les cerveseres i la placeta. Sí. Gravació del top. Ah, val. Pensava que anaves a fer xin-xin. Molt mono. Fa fred. Oi, que bé. Amb la calor que passàvem fa unes hores. Sí. Però li farem una rotllo, no? Visió.
hores és cap on hem d'anar? Sí. Si volem anar, hem d'anar cap allà. Allà. Cap allà. Cap allà. Que no ho has vist des de dalt al campanar? Sortim per allà darrere. Home, si hem d'anar cap allà, millor sortim per allà, no? Tal, Estocolm. Eh? Que núvol, no? No m'agrada. City Hall. Així s'estabilitza una mica, però vaja, no vegis. Ah, bueno, també és que he fet el zoom. Llavors, ara.